A partir d'aquest divendres 13 de març, la Raval de Santa Anna limitarà l'accés de vehicles de dilluns a dissabte entre les 11 del matí i les 9 del vespre. De fet, els diumenges festius també es tancarà l'accés a vehicles. Així, l'Ajuntament reusenc fa un pas ferm en la vianalització d'aquest carrer després de la prova pilot que van posar en marxa a finals de novembre i que limitava el pas els divendres, dissabtes i festius. Des del consistori titllen la iniciativa d'èxit i ja avancen que introduiran millores. Seran en funció d'aspectes de la senyalització, serem molt més concrets i molt més acurats a l'hora de poder facilitar aquest plus d'informació, veïns, comerços, vianants, fins i tot vehicles. Ara mateix tenim a licitació el contracte per a la redacció del projecte executiu d'aquesta transformació, és a dir, de l'obra civil, i que la previsió és adjudicar-lo aquest mes de març. L'adjudicatari haurà de tenir en compte les conclusions d'aquestes dues fases de la prova pilot. Tot i la diversitat d'opinió entre comerciants i veïns, des de l'Ajuntament consideren que aquesta acció permetrà impulsar el teixit comercial. És evident que el comerç és un dels sectors que n'ha de sortir més beneficiat i en sortirà més beneficiat. Tampoc és nou. L'èxit del comerç de Reus no hauria perdurat en el temps sense la qualitat del servei ni tampoc l'aposta de l'administració. Aposta en projectes com la vianalització del centre de la ciutat. Aquest dilluns al vespre els representants de l'Ajuntament es reuniran amb veïns i comerciants de la zona per tal de traslladar-los aquest pla específic que també s'emmarca en el concepte de Smart City.